La línia corporal de Selver Thermal està pensada per oferir solucions a cada problemàtica de la pell des de la més avançada i eficaç formulació. La línia corporal de Selver Thermal permet personalitzar d'una manera íntegra cada un dels tractaments corporals en funció de les múltiples necessitats, gràcies a la combinació del sistema de mascaretes i de productes. Innovadors i efectius productes destinats a que el professional pugui oferir solucions concretes i efectives des de la primera sessió a les necessitats específiques de la pell, inclòs en aquelles més sensibles. Un gest de complicitat en el desenvolupament del treball professional. Els productes formulats amb els més innovadors actius en cosmètica, tots estan pensats per oferir un ampli ventall de solucions a les necessitats específiques que presenta qualsevol tipus de pell, inclòs les més sensibles. La seva alta eficàcia es percep ja des de les primeres setmanes de tractament. No t'ho pensis més i vine a provar la nova línia corporal de Selver Thermal.